La presidenta del Pacte Local pel Dret a Decidir, Maite Arquer, ha donat el tret de sortir de la campanya del 9-N amb la penjada de cartells aquest dimecres al vespre a la ciutat. La voluntat dels membres i entitats del pacte és que tothom tingui la màxima informació possible sobre com i on votar el proper diumenge 9 de novembre. Precisament ahir es va donar a conèixer que a Badalona hi haurà disponibles 10 instituts per votar el 9-N. La Via Augusta ha estat l'escenari de l'inici de la campanya pel 9-N. Maite Arquer penjava ahir el primer cartell com a presidenta del Pacte Local pel Dret a Decidir de Badalona. En l'acte s'hi podien veure regidors de l'Ajuntament de Convergència i Unió, Iniciativa Verds, Esquerra Unida, l'impulsor d'Avancem i exsocialista Josep Duran i membres d'Esquerra Republicana, la CUP o entitats com Òmnium Cultural. El govern espanyol ha anunciat la seva voluntat d'impugnar la consulta alternativa del 9 de novembre en el Consell de Ministres d'aquest divendres i, de fet, avui mateix el Consell d'Estat ha aprovat un dictamen favorable a la impugnació. Tot i això, els membres del Pacte Local a Badalona s'han mostrat decidits a continuar endavant amb tot el que tenen previst dur a terme. Maite Arquer creu que aquest procés de participació ciutadana no es podrà aturar. De moment tirem endavant amb tot tal com està previst i en el moment oportú ja es veurà, però de moment la idea i tota la comissió que hi havia ja ha estat d'acord, doncs és que tirem endavant a totes. Ahir es van donar a conèixer els locals que la Generalitat obrirà per votar el 9-N. A Badalona són 10 instituts de secundària als espais disponibles. Per conèixer on pot votar cada ciutadà es pot consultar al web participa2014.cat, introduint l'adreça que figura en el DNI. Des del Pacte Local volen informar els badalonins sobre els detalls del procés durant la campanya. Ens hem distribuït la manera de penjar els cartells i de distribuir els cartells. Hem demanat amb algunes entitats que col·laborin, que pugui ser, diguéssim, la seva entitat pugui estar oberta el dia 9 perquè la gent que tingui dubtes pugui anar allà i la puguin informar. Sobretot perquè la gent tingui la màxima informació de on pot anar a votar. Els responsables del Pacte Local pel Dret a Decidir preparen un acte final de campanya pel proper 8 de novembre.